Benvinguts en aquest acte de commemoració. Avui fem l'acte institucional per celebrar els 25 anys d'estudis universitaris d'informàtica aquí a Tarragona. Diguem, tota aquesta trajectòria que vam començar des del curs 90-91 fins avui. Una jornada, primer de tot, de celebració, única per, diguem, donar o posar en valor tota la feina que s'ha fet aquests anys, perquè des que vam començar fins avui en dia, una dada són els indicadors, el rànquing de Xangai posa a la URB entre la posició 100 i 150 en Computer Science. Això d'aquí vol dir que quan ens comparem amb tots els altres que estan, diguem, sectors del mateix àmbit que el nostre, tenim una posició, diguem, molt important, i per tant una part de la celebració posa en valor això d'aquí. I l'altra, avui ens acompanyaran el Mateo Valero, director del Barcelona Supercomputing Center, que ens explicarà una mica tot el seu, diguem, el Mare Nostrum, diguem, les potències que té, i el doctor Andreu Mascollell, que li demanarà que ens faci una mica de retrospectiva de les catalanes, aquests 25 anys, el recorregut que han fet, i sobretot el que ens espera els propers 25 anys. També volem fer, diguem, donar un reconeixement a tots aquests professors que van ser els primers que van engegar aquests estudis, perquè els que han vingut després ho hem tingut molt més fàcil, perquè ells van agafar i van preparant el camí, no? Són els que van obrir via i la resta doncs, hem anat seguint. Crec que arribar on hem arribat només s'aconsegueix amb l'esforç de molta gent, ja sigui, diguem-ne, dels professors, també del PAS, ja des d'administració fins a serveis, també les empreses, també els estudiants, que són el talent, o les institucions. Llavors volia dir que sí, tenim molts reptes, les coses potser millorar, però gràcies fins aquí i, sisplau, seguim treballant conjuntament per fer 25 anys més, igual d'exitosos o més que el que hem fet fins ara. Quan parles amb les empreses, el que et diuen és més, més, més. És a dir, volen més estudiants perquè tant com produeixis, diguem-ne, necessitarien. És a dir, el territori ens transmet que no poden créixer prou perquè no tenim prou estudiants. Nosaltres ens fem, juntament amb l'escola, tasques de captació per intentar tenir més estudiants, però ens costa. Llavors, el que voldríem és justament això d'aquí, tenir més estudiants perquè tant el territori com el sector ho demana. La carrera no és fàcil, però sí que té una gran demanda i inserció. I a més, creiem que també tindrà una gran projecció a tots els professionals d'anar endavant. On també tenim cada